sense cap currículum acadèmic per a Cambla, per allà que el dalt ho ha volgut, estic content de ser el mateix. Poder fer el pregó és un gran honor, no sols per a mi, sinó també per a tota la meva família. Així que és a ells a qui els vull dedicar. Abans de començar, vull tenir un record pel meu amic Tàfol, que estic segur de que ara està aquí amb nosaltres. Som el major de dos fills, jo, en Pedro, i el meu germà Miquel, fill de l'Ina Baraca Oliva i Manuel de Valles. Som nascut a Cap de Pere, en el carrer d'Espai número 33. La meva professió en els darrers 40 anys ha estat fet de pagès i he viscut de fora vila. Fora vila, és a dir, fora del poble, que amb els segles s'ha anat formant el recet del castell. Durant tots aquests anys hem viscut a les finques que foren primer de la família Vostè, després del mar, finalment de la família Cubaití Al-Hassani, que arriben fins al torrent que les separava de la mesquida i fins a la mar. Cada cop que aixecava el cap, molt de cops cantorejant una cançó, veia el castell, que per a nosaltres els farguilers de la part del nord del nostre terme, és una fita a un lloc de referència, sabent que al voltant hi ha el poble. Pel que fa a la meva feina fa la vila, vos vull dir que jo he estat un pagès un poc a la meva, sempre demanant per aprendre, ja que vaig començar tard, i posant de la meva part innovació, com d'estudi, de nous sistemes de conreu i de maquinària, etc. Els meus sogres, en Pere, en Llorenç i de Cal Maldó, m'ensenyaven l'ofici. Ells foren pagesos innovadors, perquè ja en aquella època, cap al 1949, ja tenia una arqueria de vaques fissona. En tot, ja m'he crisat amb munidora, m'he estat tanque, recollidors, llibradors i l'altre tot, per a maldés. Mirant cap al castell, des de les cases de Sant Jaumell, darrer lloc on he viscut els darrers 35 anys, i on va néixer la meva darrera filla, hi ha unes vistes esplèndides de la fortalesa emmurallada, que fa pensar en les vicissituds sofertes pels gabellins allà de dins, temps enrere. Per això he dit que era el far al qual ens dirigim per cercar el que ens fa falta, tant material com espiritual. La façana nord del castell, que és la que es veu des de Sant Jaumell, s'alça altiva i nua sobre el puig i el seu peu pràcticament no és res construït. La sensació que proporciona els que vivim allà, a les terres que s'estenen per la seva falda, és de fortalesa i de seguretat. Des d'aquí dalt, el castell, com es veu el poble? Per mi, és una visió panoràmica impressionant. S'endevina tot el nostre terme, amb un litoral marítim molt singular, tant de Cala Ratllada com d'altres indrets preciosos. I tornant al camp, des de les darreres de les diferents finques de conreu, tant grosses com petites, i ara en aquest temps d'una verdor immaculada. I si pugem al terrat de la capella, on ara ens trobem, veiem les possessions on he viscut, que s'estenen fangues cap a la mar, cap a Cala Bue, Cala Maltó, on tant de cops també hem de fer. En definitiva, el castell per a mi i els meus ha estat punt de referència i origen durant tot aquells anys. Anècdotes de nen petit en té moltes, sí, moltes. Pujar al castell, llogar, portar patalletes amb tamores i cristians. Això era bé cada dia la sortida de l'escola, el cap d'estiu. També visitant el Dossant i mirant de trobar el carme dels avantpassats, però no hi havia manera, tot era cert. Un dia jugant, ja hi ha un grapat de nits, entre els quals parlava dos coses per al mes. Dos germans, Miquel i Joan Comí, un dia de sang, en Pedro Negre de Zona Moana, en Joan Margallal, etc. Per dins d'un castell. Per aquell figueral de mora que hi havia, cuiguèrem un tronc de figuera seca i la tirant de dalt de la torre de la boira, cap a baix. De la plaça de l'Orient, el meu pare i altres persones que em venen i cregueren que era un dels al·lots que feia.
en donar una fama casada. De que van a estar sense mullar i estar contents. Al principi he dit que vull dedicar aquest pregó a la meva família, especialment els que ja no hi són, amb els pares i padrins que han fet de mi l'home que ara som. Pel que fa al cognom Llevata o Llevate, és d'origen valencià, prové del meu besavi Mariano Llevata igual, soldat telegrafista, que vingué destinat a la torre de senyal de Sant Jaumet, o d'Espadella, com es coneix. I vos vull dir i assegurar que totes les persones que duen aquest cognom arreu de les Balears perteneixen a la mateixa família. Aquest cognom ara ja n'és conegut, una pel meu germà Miquel, ja que és el president de les confraries de penitents de la Setmana Santa de Palma, i també pel meu cosí Joan Llevata, president de la Federació Balear de Trot, i membre de l'executiva de la Unió Europea de Trot. Com veus, el Llevates ens està internacionalitzat. El besavi Mariano es casà amb una gabrina, la besavi Barba, i tingué 6 fills. Un d'ells fou el meu padrí, per Joan Llevates, a la Majoral de diferents indrets, amb el Camp de Montell, a Creus, i després a la Montseguera, a la Torre. Després passà a fer de cuiner el Banyo de Campos, el de família Èvia, a Santellí, a l'hotel Castellet, a Cal de Menjada, al Cortijo, a la Vila, i per acabar a Carabobo. I més tard també col·laborà a la fàbrica de mantega que tenien en Gerard de Tunda, Mateu Coll i un altre de Magatzem amb la cabeça. El meu padrí Pere Joan, de més de Sant Cuiner, era venedor de l'agrupació que dirigia l'amo en Joan de Saporada, fent colla amb la Bàrbara de Can Gaià, ballant amb una peça del bolero, que sempre vaig voler aprendre, però... Per part de mare, també tinc un avant passat molt vinculat al castell, ja que va néixer aquí a dins, i casa seva era una de les cares de la baixada del castell, a la plaça Vea, Calle Alta, número 1. L'home de la dàvia em va contar que el padrí Llorenç Massanet de Nové, àlies l'Eric, feia cartes nàpiques. Per altra banda, la meva mare del Dinó també era venedora de la mateixa ocupació, o sigui, que la música l'ha viscuda sempre a casa d'una manera o l'altra. A mi sempre m'ha agradat cantussetllar, com he dit abans. M'ha agradat que darrerament des de que el Barlon m'ha demanat que fes el pregó, ja no ho faig ni a la dutxa, com he demanat a l'Ambrí. Bé, què vols vull dir? Com a futur, per molt de vos que sou aquí, una de les meves aficions, per no dir la que més m'agrada és cantar. I ara petit vaig començar amb el Cion, com a escolanet de dalt, com d'ell on estic cantant. Després vaig continuar amb el Joan del Mau, que va formar l'escolania Verge de l'Esperança, Verge davant la qual ara parla. Qui ho hagués de dir? L'organista fou el nom Miquel Flaquer, Foix. Jo, com a escolanet major, solia dirigir la coral. Després he seguit com a component de la coral Sisena, a la qual pertany des de la seva formació, i a la qual continuaré fins que ell me retiri. Ah, que s'arribarà. També formo part de l'agrupació de Vall de Bord, que estic de Cap de Pere de Tercero. Vaig formar part del Centre Cultural Banda de Música de Cap de Pere, dirigida pel mestre Tomeu Carbó. Allà en Jaume Fuster i jo feien la percussió. Aquesta afició musical he intentat transmetre-la a tots els meus fills. Tots han fet estudis musicals. Ara la Joana canta una paraula amb mi, la Cuqui ha estat sempre una bona venedora, la Leonor tocava el clarinet, el Manuel tocava el trombó, i la vegada tots quatre formaren part del grup que es feia de Gat de Pere com a treballadors. La música és una gran part de la meva vida. Des de que sé que he de fer el pregó, m'he estat preguntant, demanant, què és el castell per als gallins? I la millor resposta que he trobat la conté un verb del meu amic Jaume Fuster, a l'himne de Gat de Pere. Mon cor enfilat a la roca, amb dos braços toca el cel de l'any. Pareix un rosari de vila que el castell s'enfila fins a arribar dalt. Per mi, el rosari és, metafòricament parlant, el conjunt de cases i famílies que tots plegats formem el poble de Gat de Pere, amb un fi comú, arribar allà. És una fita paisatgística que ens demana convivència en pau, harmonia i generositat. I res més. Doncs sol donar les gràcies a la meva dona de Cap i de Cal Voltor.
per aguantar-me tant d'aigua. Aviat hi ha 47 de grats. I en la mateixa, que no li va pagar. I el meu fill, Inés, per la seva presidència. Vos dono a tots les gràcies per estar aquí escoltant-me i a tots vos desig molt d'anys. Desig que passeu al mercat de Llevant i el disfrutem amb salut i alegria. Així doncs, salvo que era per dir una cosa. El mercat és obert. Visca el castell i visca aquest mercat.